Bona tarda. Els embassaments que abasteixen d'aigua Barcelona i la seva regió metropolitana no deixen de buidar-se. Les conques internes es troben en aquests moments al 27% de la seva capacitat. Això és la meitat que ara fa un any. Una situació de sequera excepcional, la pitjor des del 2008, que està obligant els municipis a prendre mesures de contenció en l'ús d'aigua. Veurem com s'estan aplicant aquestes accions i també què hi diuen alguns dels sectors econòmics afectats, com els agricultors i els ramaders. També veurem, però, que hi ha municipis que han fet molt bé els seus deures i als quals ara no els afecten certes limitacions perquè fan servir aigües que no depenen de la pluja per regar o netejar. Avui, doncs, tanquem l'aixeta en directe des del Pantà de Sau, Abrera, Vilassar de Mar i Cànoves i Samalús. La poca aigua que queda al Pantà de Sau es buida per omplir el de Susqueda i preservar així la qualitat de l'aigua que arriba, entre d'altres, a Barcelona. Avui també s'han començat a pescar els peixos del Pantà de Sau per evitar que contaminin l'aigua si moren per la falta d'oxigen. Abrera és un dels municipis que fa mesos que pateix un episodi de sequera i que amb el temps la situació no millora. Per aquest motiu i amb l'objectiu de reduir el consum d'aigua al municipi, l'Ajuntament ha començat a posar en marxa diferents mesures. Els productors de flor i planta ornamental alerten que les restriccions d'aigua per la sequera tindran afectacions en els seus negocis, una situació que, de fet, ja van patir el 2008 amb importants pèrdues econòmiques. Des del sector demanen ajuts directes a la Generalitat. Els pagesos de la comunitat de regants de Vallfornès fa ja una setmana que no poden utilitzar l'aigua de l'embassament de Vallfornès per regar els seus camps. La principal raó és el fet que l'embassament es troba menys del 10% de la seva capacitat. La nova T jove, que s'allarga fins als 30 anys i té una tarifa única per a totes les zones, ja està operativa al sistema de l'ATM de Barcelona. La targeta que ha desaparegut ja del format cartró permet fer viatges il·limitats durant 90 dies per 40 euros. I en cultura us explicarem que Santa Coloma de Gramenet crearà el Museu d'Art Urbà més gran del món. L'objectiu és pintar amb grafits els 18 quilòmetres de paret de banda i banda del riu Besòs. Moment ara de desplegar el mapa del programa que avui ens durà a visitar tots aquests municipis de la regió metropolitana de Barcelona, però també anirem més enllà de les seves fronteres perquè volem visitar l'origen que permet que quan obrim l'aixeta surti aigua de casa nostra. I ho fem perquè els embassaments del sistema Ter Llobregat, que són els que proveeixen d'aigua a l'àrea metropolitana de Barcelona, estan al 27% de la seva capacitat, com us dèiem, la meitat que ara fa un any. I n'hi ha casos encara pitjors com el de Sau, que està per sota del 10%, una quantitat tan baixa que obliga a buidar-lo i a passar la poca aigua que queda fins al pantà que hi ha més avall del riu Ter, el de Susqueda. Laura Arias, què es vol aconseguir amb això? El que es vol aconseguir amb aquest canvi d'aigua és, bàsicament, preservar la qualitat de l'aigua que arriba, entre d'altres municipis, al de Barcelona i també a la seva àrea metropolitana. Per què la qualitat? Doncs, bàsicament, perquè si baixa molt el nivell de l'aigua als embassaments, el que passa és que es barreja amb el fang que hi ha i, per tant, la seva qualitat disminueix i, fins i tot, pot contaminar-se. Per tant, el que s'ha fet aquí és, en els dos pantans que hi ha en el riu Ter, que són el de Sau a dalt i el de Susqueda de baix, doncs s'ha optat per buidar el de dalt i passar l'aigua al de baix, al de Susqueda. Això ha permès concentrar l'aigua a Susqueda, que de fet ha millorat molt els seus nivells. Avui estava al voltant del 40%, no arribava de la seva capacitat, per tant, molt bones xifres tenint en compte les circumstàncies en què ens trobem ara mateix de sequera. Aquest moviment ha permès concentrar tota aquesta aigua. Ara bé, la imatge aquí, al Pantà de Sau, és desoladora. La seva capacitat amb aquest moviment ha minvat molt i, de fet, continua minvant. Ahir estava al 10% de la seva capacitat
I avui, aquest matí, ja es trobava al 9,5 de la seva capacitat total. S'apropa perillosament al mínim històric que va ser l'any 2008 amb la gran sequera que hi va haver i que va baixar del 6% de la seva capacitat. Perquè us feu una idea, ara mateix aquesta línia d'aigua es troba 382 metres per sobre del nivell del mar. Quan està fins a dalt de tot, quan està ple, el pantà de Sau arriba als 425 metres per sobre del nivell del mar. Per tant, una diferència ara mateix de 43 metres. Això és l'equivalent a un edifici de pisos de 14 plantes diferent. Aquesta és l'aigua que s'ha perdut, d'una banda, amb la sequera i després amb aquesta acció dràstica per buidar Sau i concentrar tota l'aigua a Susqueda. Una altra xifra més, precisament amb aquest moviment el que s'ha aconseguit és acumular l'aigua equivalent a abastir un municipi d'un milió d'habitants durant 3 mesos. L'objectiu principal de l'actuació és preservar la qualitat del volum d'aigua que actualment tenim a l'embassament de Sau. Perquè tothom tingui una idea de què representa aquest volum, podria representar el consum d'un milió d'habitants durant 3 mesos. I en la situació d'escassetat de recursos que tenim amb la sequera gravíssima que estem patint, doncs aquest, evidentment, és l'objectiu principal de l'actuació. I encara una altra acció més que s'ha portat a terme aquí, al pantà de Sau, per preservar la qualitat de l'aigua, ha començat avui a la pràctica. Han decidit pescar els peixos que hi ha, perquè quan hi ha tan poca aigua el que passa és que els peixos no tenen oxigen, acaben morint i es degraden, es descomposen dins de l'aigua i, per tant, la contaminen. Això el que vol dir és que aquests peixos s'han de treure. De cap dels exemplars que s'han trobat els darrers anys no n'hi havia cap d'autòcton, tots són exòtics o, en tot cas, no són d'aquesta zona, no són propis del riu Ter. Per tant, si se'n trobés algú, sí que van especificar que els recol·locarien aigües amunt o bé aigües avall. En tot cas, dilluns es van col·locar les barques a tocar de l'aigua i avui ja han començat a feinejar per retirar, com dèiem, aquests peixos i evitar que contaminin l'aigua. Si nosaltres no fem res a partir d'avui, aquests peixos, si no entra aigua, si no plou, es moriran igualment. L'embassament, amb aquesta calor, que a més ha avançat un mes, s'estratifica i quan s'estratifica l'embassament, el que passa és que es produeix una capa a sota d'anòxia sense oxigen i els peixos s'ofeguen. Tota aquesta situació ha deixat imatges, com dèiem, desoladores i a la vegada espectaculars aquí al pantà de Sau. Recordeu que el que abans era aigua, anteriorment havia estat el poble de Sant Romà de Sau, que es va inundar precisament per construir aquest embassament per abastir, entre d'altres, a l'àrea metropolitana de Barcelona. Doncs bé, amb tota aquesta sequera i el baix nivell de l'aigua, com podeu veure, l'església d'aquest antic poble està absolutament a la vista i no només això, sinó que ha quedat molts metres per sobre del nivell del pantà i també han quedat a la vista altres edificacions que formaven part d'aquell poble. Tot molt espectacular. Sí, una imatge també molt esfereïdora, veure aquest campanar totalment al descobert. Gràcies, Laura, avui especialment per haver sortit de les fronteres de la regió metropolitana. Doncs 224 municipis catalans, entre els quals hi ha pràcticament tota la regió metropolitana, estan en fase d'excepcionalitat des del passat mes de febrer, la qual cosa ha obligat a activar mesures especials d'estalvi. A Abrera, al Baix Llobregat, per exemple, ahir mateix es va publicar un ban d'alcaldia per conscienciar sobre les restriccions que hi ha activades i que, de moment, no afecten l'aigua de boca. Laia Campos. Bona tarda, Laura. Doncs el primer que s'ha fet des del municipi d'Abrera ha estat crear un comitè de sequera que es reuneix tots els divendres i que el que fa és anar fent una anàlisi de la situació per tal d'anar acordant diferents mesures segons com vagi avançant la situació. La primera reunió va ser el passat divendres i és quan es va acordar precisament el que comentaves ara mateix, que és aquesta publicació d'un nou ban d'alcaldia que explica als ciutadans i ciutadanes quines són les restriccions que han d'anar fent pel que fa a la reducció de consum de l'aigua. L'objectiu és aquest, conscienciar la ciutadania, en primer lloc, de la gravetat de la situació que s'està vivint, en segon lloc, que sàpiguen quines són aquestes restriccions que han de portar a terme i que també coneguin quines serien les possibles sancions que podrien haver d'assumir en el cas de no seguir aquestes restriccions. Per tal que tota la ciutadania sigui coneixedora d'aquestes informacions, el que s'està fent des de l'Ajuntament és enviar aquest ban d'alcaldia per carta als domicilis i també es visitaran les indústries del municipi
municipi que fan major ús d'aigua i els centres escolars. D'aquestes restriccions ens n'ha parlat Jesús Naharro, que és l'alcalde del municipi. És al final fer un incís, sobretot amb això, amb una regulació i un ús de l'aigua per lo que sigui estrictament necessari. N'hi haurà tot un seguit de mesures que fan i que fan incidència, sobretot amb aquest ús responsable de cara a l'ús del rec, a l'ús de la neteja de vehicles, a l'ús de la neteja de la via pública, a l'ús de l'oci dintre de l'aigua i tota la normativa que tenim, doncs és posar de manifest. I nosaltres com a administració pública, nosaltres com a ajuntament, el que fem és apropar aquest missatge de forma constant. L'incompliment del pla de sequera i, per tant, d'aquestes restriccions podria ser considerat una infracció greu i, per tant, suposar multes de fins a 50.000 euros. Gràcies, Laia, per acostar-nos al cas d'Abrera. Doncs, com vèiem, a molts municipis s'ha reduït l'aigua per a determinats usos, també agrícoles, ramaders, i ha quedat prohibit en alguns casos el rec de zones verdes i arbrat ornamental. Davant d'aquestes restriccions, la Confederació d'Horticultura Ornamental, que dona feina a més de 24.000 treballadors, alerta que el seu volum de negoci es veurà greument afectat, més que durant la sequera de 2008. Per això, Beti Doñate reclamen ajudes directes del govern. Exacte, i més perquè, com recorden, ja fa temps que treballen estalviant aigua, ho fan doncs, recollint aigües pluvials o embasses, tot això perquè van patir molt les restriccions d'aigua per la sequera decretades al 2008 i van veure com la seva facturació queia en un 50%. Recorden que els espais verds són importants per evitar l'acceleració del canvi climàtic i que sí que es pot regar a les nits, una informació que al seu parer sembla que no sàpiga tothom. Aquest sector dona feina a més de 4.000 empreses i 24.000 treballadors, la majoria d'ells de Girona i Barcelona, i molts d'aquests són, de fet, del Maresme i tenen aquí la seva parada al mercat de flor i planta ornamental de Vilassar de Mar. Som un sector de vidre, resilient, sempre patint les conseqüències de climatològiques, les conseqüències ara en aquest moment de l'estrès hídric que en aquests moments patim, sempre, sempre, sempre som els primers que rebem. De fet, quan la pandèmia vam ser els únics relacionats amb l'agricultura i que vam estar tancats, quan s'ha demostrat que la nostra feina és molt valuosa, tant pel canvi climàtic com per les persones. Necessitem el verd a les nostres vides. Molt greument per la sequera és el de l'agricultura. De fet, els pagesos de Cànoves i Samalús ja fa una setmana que no poden regar amb l'aigua de l'embassament de Vallfornès. Clàudia Serra, a què es deu aquesta restricció? Doncs la principal raó és el fet que l'embassament de Vallfornès té el nivell mínim d'aigua històric, tenint en compte l'època de l'any en la que ens trobem. Es calcula que està aproximadament per sota del 10%. És per això que la comunitat de regants de Vallfornès ha hagut de prendre la decisió de tancar l'aixeta d'aquest pantà. Habitualment, uns 150 socis d'aquesta comunitat utilitzen l'aigua d'aquest embassament per regar unes 450 hectàrees repartides entre els municipis de Cànoves i Samalús i Cardedeu. Però això, a dia d'avui, és impossible, tenint en compte aquesta manca d'aigua que hi ha a l'embassament. Perquè us en feu una idea, l'any passat, en aquesta mateixa època, hi havia uns 700.000 metres cúbics d'aigua, prop d'un 30% de la capacitat de l'embassament. A dia d'avui, n'hi ha només uns 100.000 d'aigua aprofitable, el que dèiem, una mica menys del 10% de la capacitat total. Tot i que la situació preocupa, els pagesos destaquen que els cultius que tenen, tenint en compte l'època de l'any en la que estem, han pogut créixer bé i creuen que podran sobreviure sense l'aigua de rec de l'embassament. Actualment és un moment idoni perquè els sembrats ha plogut i estan molt, molt macos tots. Ja ha nascut tot, que era el problema si no naixia per culpa de la secada, però ha anat bé, aquestes pluges que ha fet que hi hagués un bon sembrat nascut i ara no necessita més aigua que la que té i l'idea és esperar el mes de maig, a veure primers de maig si s'ha recuperat.
Aquesta tancada d'aixeta té algunes excepcions. Sí que podran seguir utilitzant l'aigua de l'embassament de Vallfornès els vivers i les explotacions ramaderes. L'objectiu és garantir la supervivència de les plantes de test i dels animals. Serà a partir del mes de maig quan la comunitat de regants de Vallfornès es tornarà a reunir per avaluar la situació i veure com encaren la temporada d'estiu. Celebrem, doncs, que de moment sí que se salven aquests conreus, malgrat l'estat de sequera aquí al pantà de Cànoves i Samalús. Gràcies, Clàudia. Doncs, a banda de l'aigua de boca que arriba a la regió metropolitana a través dels embassaments del sistema Ter Llobregat, com el de Saó-Susqueda, també consumim aigua que prové de pous potabilitzats o de desalinitzadores, com la del Prat, però en el cas d'altres usos que no són per al consum humà, existeixen alternatives com les aigües freàtiques. A molts municipis, com l'Hospitalet, netegen els carrers i reguen els parcs i els jardins amb aquestes aigües que provenen del subsol. La cisterna d'aquest camió s'omplirà en pocs minuts amb aigua procedent del subsol. És un hidrant que està a 20 metres de fondària, hi ha una bomba a sota, impulsa l'aigua a un dipòsit de 140 metres cúbics i aquest dipòsit el tractem amb clor i amb una làmpara ultravioleta, i després l'utilitzem aquesta aigua, la portem als camions perquè la facin servir a la neteja dels carrers. La proximitat de l'Hospitalet al riu Llobregat i al mar fa que el subsol estigui pràcticament inundat. És aquesta reserva d'aigua no apta per al consum humà la que s'aprofita per a la neteja de l'espai públic. Des de fa 15 anys que estem utilitzant sempre aigua del subsol. Per tant, que hi ha hagut ara el decret de sequera amb les restriccions que hi ha hagut ara, doncs a l'hora de la neteja dels carrers no ens afecta. Econòmicament potser és el mateix perquè el manteniment d'un hidrant costa diners, però també l'aigua potable costa diners. No és per nivell econòmic, és a nivell d'estalviar aigua de boca, que és la que necessiten els ciutadans. Un altre recurs hídric són les aigües que es filtren als túnels de la línia 1 de metro i que s'han de bombejar per evitar inundacions. Un equip que està treballant, per exemple, a Torrent, Torrassa, doncs allà tenim el metro de la Torrassa, on hi ha un hidrant del subsol del metro, doncs allà agafem aigua. Aquesta aigua jo suposo que sempre es podrà utilitzar perquè és que si no va a la claveguera, perquè si no s'inunda el metro. Aquesta és l'aigua que alimenta els dipòsits de la majoria de parcs i jardins a la ciutat. Per això, de moment, es podrà continuar regant. Però si la sequera s'allarga, podria haver-hi restriccions, fins i tot, en l'ús de l'aigua freàtica per al manteniment de les zones verdes. Davant aquest context de sequera extrema, on s'estan imposant restriccions al consum d'aigua en pràcticament tots els àmbits, hi ha situacions incomprensibles de malbaratament. Des del 2005, la principal canonada que proveeix d'aigua a l'àrea metropolitana té una fuita per la qual es perden cada dia 180.000 litres d'aigua potable, una filtració que es produeix al seu pas per Badalona i que és responsabilitat de la companyia Aigües Ter Llobregat. Ana Fàbrega, com és possible que no s'hagi solucionat encara amb tots aquests anys que han passat? Doncs, Laura, la companyia d'aigües Ter Llobregat explica que es tracta d'una reparació molt complexa que requereix d'un gran pressupost, ja que s'ha d'habilitar una canonada paral·lela per no aturar el flux de l'aigua. Preveuen finalitzar aquesta intervenció l'any 2025. És aquest mateix rierol el que veieu aquí mateix, que està en constant circulació d'aigua potable des de l'any 2005, perdent 2 litres d'aigua per segon. Com bé deies, Laura, això és es tradueix en uns 180 litres aproximadament al dia. I d'on prové aquesta aigua que veieu? Doncs, com bé deies, Laura, es tracta de la principal artèria de subministrament de l'àrea metropolitana que va des de Cardedeu fins la Trinitat de Barcelona. Davant d'aquesta situació i mentre no es troba cap solució definitiva, els veïns del barri de Canyet reaprofiten l'aigua com poden. Normalment aquest rierol ho aprofiten també els horts posant mangueres i, evidentment, xuclant l'aigua, però això no és una sortida. L'any 2008, l'associació veïnal del barri de Canyet va denunciar a la Fiscalia de Medi Ambient la companyia d'aigües Ter Llobregat i l'Agència Catalana de l'Aigua per malbaratament d'aigua. I precisament aquest any es va construir un dipòsit per tal de reaprofitar part de la pèrdua d'aquesta aigua constant per fer la neteja dels carrers i el rec d'alguns parcs i jardins de la ciutat de Badalona. Tot i això, des de l'associació veïnal denuncia
denuncien que aquesta mesura parcial no és suficient davant d'aquesta situació de sequera en la que ens trobem. I aquesta mateixa queixa s'hi va sumar l'Ajuntament de Badalona conjuntament amb els altres ajuntaments del Consorci del Besòs, quan es va signar farà uns 3 mesos un document reforçat amb la EMB i la Generalitat on instaven a la companyia d'aigües a solucionar la pèrdua i a que es coordinin per fer una ampliació d'aquest dipòsit habilitat. L'any 2008 es van fer actuacions per tal de reaprofitar aquest malbaratament d'aigua i exigim que sigui total en aquest sentit. Que ha de ser imminent. La ciutat ja porta molts anys esperant, 18 anys perdent 2 litres d'aigua per segon i en temps de sequera com el d'ara. Estem perdent molts litres d'aigua que es podrien aprofitar. L'executiu local també s'ha compromès a emprendre totes les accions que calguin per revertir la situació. Una incidència tècnica ha complicat aquest matí l'entrada en vigor de la nova T-Jove, que des d'avui es ven exclusivament a través de la T-Mobilitat. Aquesta targeta trimestral des d'avui s'allarga fins als 30 anys i té una tarifa única per a totes les corones del sistema tarifari integrat de Barcelona. Això implicarà un gran estalvi per als usuaris que n'han de recórrer moltes, perquè fins ahir la T-Jove de 6 zones amb el descompte valia 111 euros, però a partir d'ara es rebaixa a 40. Avui ha obert el Saló de l'Ensenyament, que fins al proper diumenge aplega tota la informació acadèmica que adolescents i joves necessiten per planificar els seus itineraris a partir de l'educació secundària obligatòria. L'edició d'aquest any, amb 220 expositors, ha potenciat la informació sobre formació professional i orientació acadèmica dels estudiants. Centenars d'adolescents i joves han irromput en el primer dia del Saló en busca de tota mena d'informació. Jo tinc tots els papers aquí. Bueno, tinc molts, eh? Sí. Aquí de la gastronomia, perquè tenia curiositat. Precisament la formació professional és un dels plats forts de l'edició d'enguany. Els joves aprenen de forma diferent. Tenim al davant a un públic que està en un entorn totalment digital, ja vol aprendre d'una altra manera, en un altre tipus de metodologia, i bueno, aquí la formació professional té molt a dir. Bueno, jo vull fer un cicle d'esport, sí, després superior, i després per presentar-me a Mossos d'Esquadra. Fins al dia 19 de març els estudiants podran visitar aquesta nova edició del Saló de l'Ensenyament, que dona molta importància a la formació professional, però també al benestar emocional dels joves i a la seva orientació acadèmica. Tindrem més punts d'orientació, farem més de 150 activitats també grupals d'orientació, fem visites guiades per grups d'escola, fem també l'orientació individual amb els psicopedagogs. A l'altra banda dels estants, joves universitaris n'informen els futurs aspirants. Lo que me sorprende es que la gente viene muy decidida. La verdad es que gran parte de los estudiantes tienen ya muy claro que quieren estudiar y eso la verdad es que me sorprende. Més que preguntar de què va la carrera, pregunten sobretot preguntes com quines sortides té, creus que cobraré un bon sou. Altres dels expositors, és el cas de la Diputació de Barcelona i Barcelona Activa, centren part de la seva oferta en itineraris flexibles per reenganxar aquells adolescents que van abandonar prematurament el sistema educatiu o bé reconduir aquells altres que no estan satisfets amb la seva primera elecció. Protesta d'estudiants a la Universitat Autònoma de Barcelona per segon dia consecutiu per la gestió que ha fet la institució del cas en el cas de l'agressió sexual a un alumne de doctorat per part d'un catedràtic de física. Aquesta qüestió ha comportat també la dimissió de la responsable d'Igualtat de la Facultat de Ciències, la doctora en física Gemma García. Retreu a la direcció que no suspengués de feina l'agressor fins que el cas va sortir a la premsa en comptes de fer-ho al febrer, quan l'Audiència de Barcelona va confirmar la sentència d'un any i mig de presó i 9 d'inhabilitació per haver assetjat sexualment un estudiant de doctorat. El professor no va ser apartat del càrrec fins ahir. El riu Besòs es converteix al seu pas per Santa Coloma de Gramenet en Besart, el museu d'art urbà més gran del món, amb més de 8 quilòmetres d'obres d'art a l'aire lliure. El projecte que s'ha presentat avui té l'objectiu futur d'ampliar conjuntament amb els municipis implicats el seu contingut a tot l'abast del riu, un total de 18 quilòmetres.
Aquest museu a l'aire lliure acollirà les obres dels millors artistes nacionals i internacionals, però reservarà les parets de l'altra llera del riu per als artistes locals emergents. Aquest museu obert servirà per atreure visites i fomentar el talent artístic, on la natura de l'espai també és protagonista. Estem fent una simbiosi, com deia, perfecta, amb un equilibri que es dona entre natura, cultura i valors urbans, que es retransmetrà gairebé a diari i en directe aquí a la nostra ciutat amb les creacions artístiques que tindrem. Es tracta d'un projecte que neix des de l'associació Mediterranean Street Art. El seu president, el colomenc David Hernández, recorda com fa més de 10 anys va començar a visualitzar aquest museu que defineix com a únic al Mediterrani. Un espai cultural que assegura no seria possible sense les tasques que s'han dut a terme al llarg dels anys per transformar el riu. Aquest nou museu vol convertir-se en un projecte social i cultural estratègic per a l'àrea metropolitana, un espai per a tots els públics, cultures o nacionalitats. El Fotofòrum Fest converteix Barcelona fins aquest divendres en la capital mundial de la fotografia. És la cita anual tant dels professionals de les instantànies com dels aficionats. Ha donat avui el tret de sortida a Fira de Barcelona, aquesta nova edició que aquest any compta amb la participació de grans fotògrafs com Àlex Hueck, Michael Kena i Joan Fontcuberta. Amb una petita mostra de les instantànies que s'hi poden veure, ens acompanyen. Acomiadem fins demà.